Ja. Posar veu en el micròfon per explicar el que ens està passant ara tots, que és que estem gaudint d'aquest espectacle bonic de tenir tots aquests monstres aquí, plens d'aire, que estan grosses, il·luminen, és un plaer. Podem cantar la gent que vol votar? Com va ser la gent que vol votar? Les tres amigues aquí estan. M'agradaria demanar-vos, si us plau, tothom que controli el seu mòbil, si us plau, perquè a Igualada, saludar les cistelles dels globus perquè els pilots sàpiguen que estem aquí i que estem contents. Igualada saluda amb els seus mòbils, amb aquests estels en format de telefonia mòbil, els pilots dels globus i els pilots de ben segur que ens tornaran aquesta salutació. Atenció, tornem a saludar, mòbils amunt, saludem els pilots. Atenció, pilots, que farem un compte enrere de 5 a 0 per tornar la salutació als veïns. Please, all the pilots, 5, 4, 3, 2, 1, 0, salutació! Ara sí, tothom pendent.